El català arriba amb la conquesta de l'illa de Sardenya per part de la corona catalano-aragonesa i sobretot, en concret, a l'Alguer arriba amb l'alliberament dels algueresos dels genovesos, els quals els havien conquerit feia anys, i és Pere el Cerimoniós qui ajuda els algueresos a doncs, fer fora els genovesos i que funda d'alguna manera l'Alguer moderna que coneguem avui dia com a catalanoparlant. Que això va ser cap al 1354. Aleshores, el català viu a l'Alguer durant segles, fins a la Guerra de Successió Espanyola, quan, bé, com ja sabem, Catalunya perd tots els seus drets i d'aquesta manera l'imperi austríac més aviat és l'exèrcit anglo-holandès que ve i se situa a l'illa de Sardenya i passa a mans de l'imperi austríac, l'illa. Es firma el Tractat d'Utrecht i d'aquí alguns anys salta a Espanya, el rei Felip V recupera l'illa, després torna a Àustria i finalment l'illa de Sardenya forma part del Regne d'Itàlia i la República d'Itàlia més aviat a l'època moderna fins al dia d'avui que el coneguem. Tanmateix, el català s'ha continuat parlant durant tots aquests segles a l'Alguer. Bé, l'Alguer és un lloc especial, en el sentit que hi conviuen diverses llengües, diverses cultures, i és veritat que el català aquí a l'Alguer està una mica a la baixa, però seguint una tendència de tots els altres països on hi ha llengües minoritàries i minoritzades. Tanmateix, es fan moltes activitats, hi ha molta activitat cultural. De fet, per ser una ciutat de 40.000 habitants, si ho compares amb qualsevol ciutat de la resta de països catalans, es fan moltes més activitats culturals. Hi ha molta, en aquest sentit, hi ha molts més cantautors, poetes, gent que es mou per fer coses. L'única cosa que diria jo és que és el motiu pel qual sembla que vagi una mica a la baixa, és que la gent que participa d'aquests actes és una població ja una mica envellida, és a dir, que tenen el català com una cosa una mica folclòrica i l'alguerès no s'utilitza el dia a dia entre els joves, que són els que haurien de mantenir la llengua viva, no? I és curiós perquè si veniu a l'Alguer veureu que hi ha el rètol en català i en italià, però no és una traducció del català a l'italià, sinó que els italians quan van arribar aquí van posar els noms que van voler als carrers. En canvi, es manté l'antic nom en català i el nom modern en italià, i són completament diferents. En canvi, en cartes de restauració i tal no es veu tant el català, tot i que sí que hi ha encara alguns restaurants que fan menjar tradicional alguerès i parles i t'entenen i et parlen alguerès. Perquè fa la televisió, hi ha una televisió que es diu Alguero TV. Catalan TV, això. No, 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 ja, gràcies, per això t'he mirat per si m'ajudes. Catalan TV, que sí que fan continguts en alguerès i bé, el mira bastanta gent, la veritat, és a dir, pel que he sentit, és bastant popular a la televisió, passa que, clar, en una ciutat de 40.000 habitants és bastant reduït el contingut que es fa. De fet, vaig sortir-hi jo per promocionar els cursos de català a l'inici del curs d'aquesta tele. Pel que fa a la literatura, com deia, en el marc del que deia d'entitats que promocionen la llengua, es fan, per exemple, concursos de poesia. Ara, ahir mateix es va fer un concurs de música, de cant, en alguerès, i el que intenta fer les associacions és promoure mitjançant doncs, finançament. Per exemple, ahir al Festival de Música en Alguerès, el grup guanyador del festival li produeixen un disc, un EP, i li paguen doncs, les despeses de viatge per anar a fer alguns bolos, alguns concerts. Per tant, d'alguna manera s'intenta incentivar tot això.
Què passa? Que des del govern no hi ha gaires ajudes, la veritat. Um, el tema de lleis sí que es podria fer molt més alguerès a l'escola i de fet ara al setembre es començarà a fer molt més alguerès a l'escola, a les escoles primàries perquè per un tema de lleis, si les famílies demanen que volen que es faci el alguerès, es fa l'alguerès. I a través de la consulta de polítiques lingüístiques de l'Alguer, que és una entitat que agrupa a totes les associacions, des de fa ja temps que treballen amb les famílies perquè aquest any demanin que es faci ensenyament en alguerès l'any vinent. I han aconseguit que més de 400 famílies, em sembla, firmin aquest document i demanin a l'escola de fer les classes en alguerès. No serà tot, no serà com a Catalunya, que és la llengua vehicular, en principi, sobre paper a les escoles, però sí que és un pas endavant molt gran pel fet de tornar l'alguerès a l'escola, perquè si no els nens essent, ells li diuen una illa lingüística a dintre d'una illa geogràfica, i és ben bé això. Normalment, lingüísticament, els dialectes d'una llengua que estan més apartats sí que són més diferents de la gent que parla, doncs, no sé, el català estàndard o el català oriental, per exemple, que diguem, o central. Aleshores, sí, diríem que és el dialecte més allunyat de la resta de variants catalanes, però tanmateix, algú que ve català un cap de setmana aquí l'entén perfectament i hi ha una intercomprensió total. És cert que algunes paraules doncs, no s'entenen, però és el mateix que si un català se'n va al País Valencià i diu escombra, no entendrà ningú, o el mateix si un valencià va a Catalunya. És això que són algunes paraules d'un lèxic, també conjuguen alguns verbs diferents. Si us interessa la veritat dialectal de l'Alguer en aquest sentit més lingüístic, us recomano un llibre de l'Andreu Bosch, que va ser el primer lector de català a Sàsser, el segon a l'Illa, si no m'equivoco, i va escriure un llibre que es diu El català de l'Alguer, en el qual doncs, explica totes aquestes variants del dialecte alguerès. Bé, la tendència, diríem, podem ser positius i diríem que és una mica a l'alça, perquè s'ha reprès el lectorat de català després de molts anys que no hi havia lectorat de català. L'any passat, amb l'antiga lectora, l'Arantxa Llàtzer, del País Valencià. Sembla que la Universitat de Sàsser vol incentivar els cursos de català i, de fet, els meus responsables acadèmics em donen molta empenta i m'ajuden molt per potenciar-ho. I de fet, jo com a lectorat de Sàsser faig classes a Sàsser i a l'Alguer. És interessant que el meu lectorat és l'únic lectorat del món en què és a territori de parla catalana, a l'Alguer. Tinc força alumnes, en total he tingut uns 20-25 alumnes aquest any, tot i que no han acabat tots els cursos, potser 15 o 16 han acabat els cursos i han fet l'examen. Doncs, per exemple, aquest any he fet, el primer semestre vaig fer un curs a Sàsser, on la majoria de la gent era sarda i eren universitaris. En canvi, el curs que vaig fer a l'Alguer eren tots algueresos i no eren universitaris. Després vaig fer un curs en línia que sí que hi havia una mica de sards, una mica d'algueresos, però hi ha una mica una mescla d'alumnat i això, la veritat, és molt interessant i funciona molt bé a les lliçons perquè quan tinc algueresos a la lliçó i tinc gent que no és algueresa, a vegades les dinàmiques de la lliçó, els mateixos algueresos fan de profes, a vegades, dels altres alumnes. Jo el que vull és que aprenguin català, que aprenguin alguerès i reaprenguin la seva llengua, però a la vegada que sàpiguen reconèixer el català estàndard per si volen anar a estudiar a Barcelona, com alguns estudiants volen fer una escola lingüística, que suposo que sabeu que són, o volen simplement anar a viure i treballar a territoris de parla catalana. Que a part dels meus cursos de català, hi ha cursos d'alguerès que fa l'Institut d'Estudis Catalans, l'Obra Cultural, l'Ateneu Alguerès. Hi ha altres cursos específicament d'alguerès, fets per algueresos, i són també nivells inicials, intermedis, avançats. Per tant,
És com si hi haguessin inputs de totes bandes a l'Alguer per la gent per promocionar la llengua i sobretot per reaprendre la seva pròpia llengua, perquè molts dels joves amb aquest salt generacional dels 60 als 80 del segle passat, molta gent no va transmetre la seva llengua nativa als seus fills. Però, com aquí diuen, em sembla que ser un lingüista de l'Alguer, que es diu Francesc Balona, que també té obres interessants parlant de l'alguerès, si esteu interessats, us recomano que el cerqueu, i és membre de la secció filològica de l'IEC, aquí a l'Alguer. Ell va dir que els millors professors, els millors informants de català, no som els professors de català pròpiament lingüistes, sinó els vostres avis, es referia a la gent de l'Alguer, perquè són els millors professors, els millors mestres de vida que tindran. Bé, aquí ja em posarem un terreny més d'opinió personal, però jo estic a favor del decreixement del turisme perquè penso que és una altra branca de la globalització i d'alguna manera està matant les cultures més minoritàries i minoritzades. Però no et sabria dir ben bé si el turisme l'Alguer ha afectat negativament o positivament. Sí que és cert que el turisme, sobretot de tercers de parla catalana, ha fet redescobrir. Molta gent de Catalunya o del País Valencià no coneixien tant l'Alguer o si encara es parlava, i quan venen aquí i parlen amb gent que els responen en alguerès, doncs es sorprenen i és fantàstic. I potser també sí que ha creat una mica de consciència lingüística als algueresos que potser no tenien tanta idea, treballant a restauració, treballant a turisme davant del públic i tenint gent català, potser sí que els ha despertat la curiositat per conèixer una mica millor la seva pròpia llengua. Perquè molts dels joves, amb aquest salt generacional dels 60 als 80 del segle passat, molta gent no va transmetre la seva llengua nativa als seus fills. Això va passar a tot l'estat italià per les polítiques, sobretot de la dictadura, de Mussolini, que què va fer les famílies? Tenien por que els seus fills al final doncs, no tinguessin una oportunitat de vida i en comptes de parlar en alguerès, en sard, en napolità, qualsevol dels idiomes de l'estat italià, els van parlar en italià. Per tant, ara els joves, alguns que coneixen i entenen alguerès, ho fan perquè amb els seus avis sí que parlaven alguerès. Els seus avis els parlaven alguerès, tot i que ells potser els responien en italià. Per tant, aquest salt generacional, tot i que hi ha una mica de consciència lingüística a poc a poc i es va reprenent, que és fàcil és difícil de tornar enrere i reprendre. Sé que és com conèixer la història de l'Alguer en mitja horeta és molt difícil, però més o menys penso que us he resumit prou bé. I si algun dia veniu a l'Alguer tindreu oportunitat de veure tot el que us he explicat.